en si és molt dolenta, la pel·li no té cap gràcia. Si la veus a casa és un cunyàs impressionant. La gràcia de fer-ho així és que la gent no sap ben bé de què va, aleshores ve, dius quatre parides i la gent riu. I bàsicament aquesta és la gràcia, no? Muntar una festa al voltant d'una pel·lícula que en si no té més gràcia que la gràcia que nosaltres vulguem donar. Jo crec que a qualsevol persona que li agradi la festa, bàsicament, o que li agradi riure sense massa sentit i de qualsevol xorrada. O sigui, aquesta pel·lícula bàsicament és una tonteria molt gran. Vale? O sigui, jo no s'hauria buscat més explicació ni més arguments de sí, és que és una explicació de la liberació sexual i coses d'aquestes. No, és simplement una forma de passar l'estona i riure. Aleshores, a qui li pot agradar? Doncs jo crec que a tothom que tingui ganes de riure, simplement.